Hola, què tal? Molt bon dijous. Déu-n'hi-do, quin patac d'aigua, quina tempesta més històrica vàrem viure o patir ahir a la comarca de la Garrotxa, aquí a la capital. 115 litres per metre quadrat, una allau, un reguitzell de fotografies d'imatges per tot arreu, que les canalitzarem a través d'un àlbum que hem fet al nostre Facebook, a les nostres xarxes socials. Aquí tenen desgranades algunes dades del que va donar de si la tempesta. Abundant, 115 litres per metre quadrat, torrencial, 74 litres a només 30 minuts i molt violenta, puntes de 2 litres i mig per minut, es considera més que torrencial. Si un litre per minut ja es pluja molt forta, imaginin-se més del doble, 2 litres i mig per minut. Són galladades d'aigua literalment que cauen, es desplomen des del cel i extremadament irregular, perquè a Mieres, a Besalú, sense pluja pràcticament no hi va ploure, en canvi aquí la comarca queia literalment al cel una tempesta estàtica molt concentrada i molt focalitzada sobre la plana d'Olot i la zona volcànica de la Garrotxa. Què ha de passar de cara a les pròximes hores? Doncs que la inestabilitat ha de continuar durant la tarda. No creiem que es produeixin tempestes tan excepcionals perquè tenen un període de retorn molt llarg, més llarg, i no són gaire estadísticament normals, però sí que plourà durant la tarda en forma de xàfecs i tempestes que poden ser fortes. Al matí, tranquil·litat, intervals de núvols, algun banc de boira, nuvolositat variable, i a la tarda es tornarà a carregar, tornarà a ploure en forma de xàfecs, ruixats i tempestes anàrquiques, desestructurades, però que poden caure a qualsevol indret de la comarca, especialment a la zona volcànica, a la Vall de Mieres, també Sant Feliu de Pallerols. Allà poden ser més fortes, quantitats de 20 a 45 litres per metre quadrat. Temperatures sense canvis, mantenim les màximes en valors suaus o una mica càlids quan surti el sol al migdia, però tampoc no farà molta calor, valors de 23 a 25 graus i mínimes entre els 14 i els 16 graus. A la resta de comarques de Girona, avui s'han format boires, tal com els hi havíem dit, a l'Alt Empordà. Demà n'hi poden haver, es poden repetir, sobretot al matí, amb restes de núvols, nuvolositat variable, potser al matí algun plogim amb algun ruixat, i a la tarda els ruixats seran més freqüents, més extensos, i poden ser forts a pràcticament qualsevol punt, menys probables a la selva marítima, al sud del Gironès, i també, curiosament, a la Cerdanya. Quedaran més al marge d'aquesta inestabilitat aquest divendres. I a l'abans de pronòstic, no desin el paraigua, perquè els pròxims dies l'haurem de tornar a fer servir a les tardes. Dissabte i diumenge creiem que només a l'Alta Garrotxa, a la Vall de Bianya i a les zones de muntanya del nord serien menys probables a la resta, però ho haurem d'anar seguint. Dissabte al vespre a Olot sí que podria caure algun ruixat pel Shopping Nit, que n'estem força pendents, i dilluns començarem la setmana amb més patacs d'aigua, amb més inestabilitat, amb més tempestes i amb temperatures que experimenten poques oscil·lacions els pròxims dies. Per tant, aigua, dia sí, dia també, i temperatures sense canvis significatius. Repàs ràpid del que ha donat de si la tempesta històrica de la comarca d'aquest dimecres 10 de juny per tot arreu. Fotografia que ens capta en Ramon Calvet a la carretera de les Feixes, esllavissades, inundacions, carreteres anegades d'aigua per tot arreu, imatges que ens capta també en Manel Serra, caos circulatori per la capital de la Garrotxa, l'aigua arribava pràcticament a la rodera a les roderes dels cotxes, eren intransitables algunes carreteres, tot ha quedat ben anegat. Fotografia que també ens capta amb Manel Serra. Els veïns d'aquest barri ens deien amb els servidors que fa 50 anys que hi viuen i mai han viscut això en 50 anys, per tant podríem dir que és una tempesta que té un període de retorn, que té una freqüència de més de 5 dècades, que això es passa un cop cada 5 o 6 dècades, podríem establir aquest període de retorn. Més fotografies que també ens capta amb els servidors. Hi havia tanta pluja que els engornals i totes les infraestructures per absorbir l'aigua no podien ser capaces de recollir tota la pluja, tenien una capacitat de resposta molt lenta en comparació amb la intensitat de la pluja que queia, per això tot sobreixia d'aquesta manera. Fotografia que ens capta en Miquel Mas Ramon, també de les carreteres del voltant d'Olot, com dèiem, intransitables, fins i tot amb perillositat per circular. Tempestes des de dintre, però també les veiem des de fora. La Mariona Casadellà i la Tura Masoliver ens capten aquesta imatge a Batet de la Serra, com descarregava el patac d'aigua sobre la capital de la Garrotxa. Demà creiem que no es repetirà una cosa així, un fenomen tan semblant, però sí que a la tarda hi haurà ruixats. Al matí cel així, ambient variable, però tranquil, imatge de Ferran Planella. A la tarda, nuvolades que creixen i tornaran a descarregar ruixats i tempestes. Per tant, no podem baixar la guàrdia, haurem de continuar estant a la guàrdia
White d'aquesta inestabilitat a les tardes que continuarà a sacsejar-nos. Esperem que no tant com la tempesta d'ahir dimecres. El que dèiem, hem recopilat aquesta tempesta històrica al nostre Facebook a través d'aquest àlbum perquè puguin consultar lentament i amb tranquil·litat totes les imatges que en tenim un reguitzell. Aquí no les podem mostrar totes, malauradament. Moltíssimes gràcies per la seva col·laboració. I abans de marxar, ràpidament, un breu apunt sobre aquestes previsions a la carta pendents d'aquest Shopping Night aquest dissabte al vespre 13 de juny que ens deia la Mariona Casadellà i que continuen ben atents tots els comerciants de la capital de la Garrotxa. Bé, continua la possibilitat de ruixats i de xàfecs al capvespre. Veurem si demà retiren, incrementen o modifiquen aquesta possibilitat. De moment això és tot, tornem demà. Gràcies per la seva atenció i fins després.